Aquest dissabte s'ha presentat a la plaça Mercat d'Olot la Fira del Fesol, on tothom podia degustar aquest popular producte de la comarca. La fira es farà el dia 17 de gener, que es complementarà amb unes activitats el dissabte següent, dia 23 de gener, amb un sopar popular amb productes de denominació d'origen protegida per celebrar el lliurament d'aquest certificat als Fesols de Santa Pau. La vetllada acabarà amb l'actuació del cor Déu de Veu guanyadors de la primera edició del programa de TV3, Oh Happy Day. Però la gran festa del Fesol serà diumenge 17 de gener en la tradicional Gran Fesolada, on nombrosos restaurants de la Garrotxa realitzaran una degustació de diferents plats elaborats amb fesols de Santa Pau a la plaça Major del poble. Aquesta serà la primera fira en la qual el fesol oficialment ja és un producte amb denominació d'origen protegida i indicació geogràfica protegida. Entre les diverses activitats d'aquest dia, hi haurà una cercavila i animació al carrer de càrrec de la Faràndula de Badalona i els nans Cidro i Antònia de Santa Pau acompanyats pels Marrins Shoes Band. Al final de la festa es lliurarà el Fesol d'Or 2016 com a cloenda de la Fesolada. Segons el president de l'Associació de Cultivadors de Fesols de Santa Pau, Lluís Sunyer, aquest any la collita del Fesol del 2015 s'ha tingut una collita aproximadament de 30 tones. Encara que la dotzena d'agricultors que s'hi dediquen estan molt contents i satisfets, el mes de juliol van patir per les altes temperatures que va fer recollir el fesol una mica més tard de l'habitual.